Projecte DOT, Talent d'Osona. Un podcast de creació amb la col·laboració d'Osona.com i el 99 i amb el suport de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic. Benvinguts i benvingudes a una nova entrega del Talent Convidat, un projecte per donar a conèixer la trajectòria d'osonencs i osonenques que estan desenvolupant la seva carrera professional a l'estranger. Avui escoltarem a la manlleuenca Yolanda Usart. Ella és enginyera civil, actualment viu i treballa a Viena, a Àustria, per l'empresa ferroviària estatal. Hola, Yolanda, com estàs? Hola, molt bé, gràcies. Yolanda, avui a l'estudi m'acompanyen la Briera i la Xènia, que són dues estudiants de la UVic. Hola, bones. Elles t'han preparat una petita sorpresa. Exacte. Abans de començar l'entrevista, Yolanda i jo tenia una pregunta, i és que si et dic el nom de Joan i Oriol, qui penses? Qui et ve al cap? El meu pare i el meu germà. Doncs mira, quina casualitat que nosaltres hem parlat amb ells i ens diuen això de tu. La Yolanda ha estat una persona que ja des de ben petita sempre ha tingut els objectius molt clars i, per tant, és una persona que jo crec que és molt lluitadora. Així és com el germà de la Yolanda, l'Oriol, la defineix. Destaca sobretot el fet de donar prioritat als estudis per aconseguir el que es proposava. I no només el seu germà, també és així com la defineix el seu pare, Joan Usart. És una persona constant, molt aplicada. L'enginyeria de camins és extraordinàriament difícil. El Joan va ser clau en acompanyar-la i empènyer-la cap al seu futur professional. La va animar a estudiar francès quan era adolescent, una decisió que va acabar sent determinant quan la Yolanda va marxar d'Erasmus a París. Ell sempre l'ha acompanyat on fes falta. Em va dir, papa, m'han ofert la possibilitat d'anar a París a fer un Erasmus. Dic, carai, hosti, perfecte, però ho va dir d'aquella manera que no se la veia convençuda. Vaig agafar el cotxe i el dia següent vaig dir, Yolanda, cap a París. A París, la Yolanda també va conèixer qui seria el seu company de vida, també enginyer de camins. Més endavant va fer el salt a Berlín. Allà va començar de zero, fent front a la barrera idiomàtica. Al cap de pocs mesos ja guanyava unes oposicions a la Deutsche Bahn. La seva trajectòria la va portar finalment a Viena, on ha desenvolupat gran part de la seva carrera treballant en projectes de reconeixement com l'estació central de la ciutat. El vincle de la Yolanda amb Catalunya continua viu, com també ho és el vincle amb els seus familiars que hi resideixen. Tot i que la distància complica que es puguin veure, no han perdut mai el contacte. Sempre que pot, la Yolanda s'escapa de Viena per visitar la família que té a Catalunya i al revés. Fins i tot la seva filla gran ha passat mig any a l'Institut de Manlleu per aprendre el català. Quan has nascut en un lloc sempre ho tens a dins, no? I per tant la Yolanda, això sempre serà casa seva. L'Oriol explica que, pel que fa als hobbies, la Yolanda ha canviat el patinatge artístic que feia de petita per les competicions locals a Viena de tennis, en què ha aconseguit alguns èxits. També és una persona a qui li agrada la lectura i, sobretot, passar temps amb els seus fills. Bé, Yolanda, Carai. com et quedes? Molt bé. Bueno, ha estat maco, aquest resum. Gràcies. Bé, et defineixen... Només una petita coseta. Aquí no es fan oposicions per entrar a la feina, sinó que som treballadors normals. O sigui, no som funcionaris, sinó que ens contracten per projectes. I és potser la diferència també que hi ha amb Espanya, no? Perfecte, doncs mira, ja que m'obres camí, fiquem-nos una mica en matèria. Per situar-nos d'una mica, Yolanda, explica'ns breument la teva trajectòria acadèmica i com arribes fins a Àustria, perquè, bé, com hem sentit abans, has estat en altres països europeus. Doncs la meva vida professional amb trens va començar a Berlín l'any 2002, i va ser una mica per casualitat. En realitat, jo em volia dedicar a temes d'aigües, aigües residuals. Era el que a mi m'interessava, no? Com poder ajudar també en altres països i fins i tot a Espanya també en el tema de l'aigua. I per casualitats de treball en aquell moment, doncs vaig tenir unes pràctiques al que és la Deutsche Bahn,
I allà vaig començar a descobrir el món d'enginyeria ferroviària i em va encantar. I també aquest tema de medi ambient el vaig trobar igual que el que jo volia fer, no? Perquè una de les coses que t'apassionen de la teva feina és que tenen un impacte positiu sobre la societat i també dius sobre el medi ambient. Sí, doncs és aquest benefici social que es fa amb aquestes infraestructures ferroviàries que és el que a mi em motiva i m'agrada treballar, no?, amb aquests projectes. Actualment vius i treballes a Viena. Explica'ns una miqueta això, no? A on treballes i en quins projectes estàs ara mateix immersa? Sí, doncs aquí a Viena vaig venir perquè feien uns projectes, unes inversions molt, molt grans. Vaig arribar al 2008 i vaig començar amb el projecte de l'estació central de Viena. I quan s'acaben els projectes, doncs busquen a diferents persones per fer els següents projectes. Els projectes que es fan o els que jo faig són de llarga durada. Estem parlant de projectes que es construeixen entre 5 i 6 anys. I vaig fer l'estació central de Viena, després vaig fer la Putendorfer línia, que seria semblant com la R3 entre Barcelona i Vic, doncs aquí seria entre Viena i Wiener Neustadt. Vam fer també un desdoblament de via i vam arribar a fer unes vies de trens per 200 km per hora. I ara estic en un projecte molt important també del centre de Viena, on estem renovant tot el sistema d'infraestructura ferroviària vienès. I aquest projecte va començar a l'octubre del 2023 i l'acabem el 2027. Perquè quants quilòmetres de via té Àustria i quina és la inversió del govern en aquestes infraestructures? Hi ha molta diferència amb Espanya? Doncs sí. Àustria té uns 80.000 quilòmetres quadrats, no? I tenim uns 5.000 quilòmetres de vies ferroviàries. O sigui, és relativament petit i tenim molta muntanya. Espanya té una infraestructura ferroviària d'uns 15.000 quilòmetres. I si veiem les inversions que es fan aquí a Àustria o les inversions d'Espanya, doncs es veu que és quasi bé... Nosaltres aquí tenim una inversió de més de 3 cops del que s'inverteix a Espanya per als quilòmetres que tenim. O sigui, nosaltres tenim 5 quilòmetres, s'inverteixen 18 miliards d'euros. A Espanya, 15.000 quilòmetres i s'inverteixen, em sembla que són uns 27-28 miliards d'euros que s'estan invertint ara en un període de 4 o 5 anys. Igual que aquí, no? Aquests 18 miliards que he dit també són en un període de 4 anys. Es veu que és molt, molt diferent el tipus d'inversió que s'està fent a la infraestructura austríaca. Una de les diferències també és de la política. Per la política, la infraestructura austríaca té una importància molt, molt relevant. O sigui, això està en tots els partits polítics que volen. Volen un sistema de ferroviari que pugui fer servir la gent cada dia, que hi hagi puntualitat, que hi hagi confiança, que sigui modern, que sigui net, que sigui digital. I això també jo crec que és una diferència amb la política espanyola. Clar, tal com ens comentes, les darreres dècades el govern austríac ha traçat polítiques importants, no?, pel que fa a la mobilitat i ha invertit en la posada a punt d'aquestes infraestructures ferroviàries. Per tant, dedueixo que el nivell d'exigència social també és elevat. I tant. Aquí estem parlant d'una puntualitat que tenim de ferrocarrils, de trens, del 95-96%. O sigui, cada 100 trens, i parlem de retard a partir de 5 minuts. I llavors què es veu a vegades? Doncs que estic esperant a l'estació de tren que faig servir cada dia i quan hi ha un retard de més de 5 minuts, doncs la gent es comença a queixar. Un altre cop un retard, no? I jo només puc fer el comentari que el cap de setmana passat, o de fa 2 caps de setmanes, el meu home va fer el marató de Barcelona
i va anar cap a Manlleu a visitar, o a Hostalets a visitar el meu germà, i van dir, ja venim a buscar a l'aeroport. I va dir, no, home, no, agafo el tren. Al final va haver d'escriure en el WhatsApp de la grupa familiar, tu, o el tren no ha vingut o té un retard de més d'una hora, no ho sé què ha passat. Sí, I va arribar amb més d'una hora i pico de retard, no? Una cosa que ell no entenia, com és que passa això encara? La diferència és abismal, no? Aquí segurament, malauradament, ens hem acostumat, hem normalitzat, no? Aquests retards i aquestes incidències diàries a la nostra xarxa ferroviària. Per tant, entenc que això seria un impossible en aquest cas a Àustria. Llàstima, no? Perquè aquí el tren és una cosa que es necessita cada dia i la gent l'ha fet tan seva que quan falla una mica gemiga i crida i diu no, volem el sistema de puntualitat i modernitat que estan acostumats i que ho entenc també que sigui així. Iolanda, recuperant una mica el fil del que ens explicaves al principi en els projectes que has treballat a Àustria, explica'ns aquesta gran obra que va ser l'estació central de Viena i entenc que és un projecte on treballàveu professionals de molts àmbits diferents. Com us coordinàveu, quantes persones éreu i realment com es teixeix un projecte d'aquestes dimensions? Doncs el grup d'enginyers som com a màxim en aquests projectes grans, som com a màxim 20 persones. I volem que només siguem poques persones perquè volem decisions ràpides. I quanta més gent hi ha o més jerarquia hi ha, és cada cop més difícil de trobar decisions, de buscar solucions. I som un grup, com he dit, com a màxim de 20 enginyers. Tenim una estructura jeràrquica que no hi ha una jerarquia molt forta, hi ha dos grups, el grup que es diu del Project Coordinació i l'altre grup que és el del Power Management. Jo estic fent com a directiva del grup del Power Management. I en el Power Management què fem? Doncs és el contacte amb totes les empreses de construcció. I el projecte coordinator també és el contacte, l'altre grup que hi ha a l'equip, és el que té més contacte a l'hora de preparar segons quines coses. Per exemple, hem de tancar una via ferroviària perquè hem de construir durant la nit. Doncs, què s'ha de fer? Hem de buscar, per exemple, autobusos. Hem de donar aquesta informació als pobles. Hem de trucar als ajuntaments. Aquesta informació, aquest treball, ho fa el projecte coordinator. I nosaltres som els que ens dediquem a dir, només tenim 5 o 6 hores a la nit per treballar, com ens hem d'organitzar per acabar la feina que hem de fer, per dir-ho d'una manera. Però el nostre projecte, o els nostres projectes, aquestes 20 persones, desenvolupem el projecte des del principi fins al final. O sigui, des de la primera idea que es diu s'ha de fer un desdoblament de via doble fins que el primer tren o els primers trens passen per les vies. Aquest és el nostre treball d'equip, d'aquestes 20 persones. Aquest treball d'equip també inclou tenir en compte les necessitats dels usuaris durant el temps que s'està desenvolupant aquesta obra, les peticions de l'administració pública. Com ho gestioneu tot això? Nosaltres tenim un permís de construcció. En aquest permís de construcció el rebem i en aquest projecte hi ha participat també la població, hi han participat també els ajuntaments, hi ha participat el Ministeri i hi ha molta gent que té un treball especial que també ha treballat en aquest permís de projecte. Parlo d'arquitectes, parlo de metges, parlo d'arqueòlegs, de biòlegs, geotècnics i el preparament abans de començar són diversos anys que s'han de preparar. No podem construir o no podem fer un projecte d'un dia per l'altre. Quan millor es prepara un projecte, més bé surt en realitat després per construir-lo i fins al final, no?
I doncs això, per exemple, quan hem de tancar una via per 2 o 3 mesos, que és el cas que ens passarà ara aquí a Viena, doncs ja fa molt temps que estem parlant amb l'ASFINAG, que són els que s'encarreguen de les autovies, o també amb l'Ajuntament de Viena, per dir, escolteu, al mes de juliol i agost volem tancar aquestes 2 vies de tren principals, sisplau, no feu obres perquè necessitem tots els carrers, necessitem tots els tramvies, necessitem tots els metros. I no volem que vosaltres, en el mateix temps que nosaltres tanquem 2 artèries ferroviàries de Viena, que vosaltres feu projectes paral·lels. I també s'intenta organitzar com viatja aquesta gent que no podrà agafar el tren, com podrà viatjar d'A a B. I això es fa amb una prevenció de 2 o 3 anys. És paradoxal, no?, que aquí estiguem parlant del desdoblament de l'R3 i que els usuaris i els ajuntaments faci temps que estan demanant que s'expliqui, no?, com es projectaran aquests transports alternatius. Sí, que m'estranya, perquè normalment quan es demana aquest permís de construcció, tots els projectes s'expliquen també a la televisió. S'expliquen també, anem de poble en poble, en el nostre equip també d'enginyers, i expliquem què és el que volem fer i com ho volem fer i per què ho hem de fer d'aquesta manera. O sigui, una de les coses que és molt important per nosaltres és que la gent entengui per què farem soroll al costat de casa seva, per què farem pols, per què no podran agafar el tren durant una temporada, però llavors els assegurem, tindreu una estació nova, els trens vindran puntuals, els estem intentant fer tots, la infraestructura l'estem fent digital. És una tecnologia pionera en Europa, la que també estem implantant ara amb el nostre projecte. I què volem fer amb això? Doncs que hi hagin trens més llargs, fem les andanes més llargues, volem transportar més gent, la volem transportar, o sigui, volem que cada 2 o 3 minuts tinguin un tren. I quan expliquem això i la gent ho entén, hi ha molt poca resistència després també de la població. Però també se'ls ha d'oferir una alternativa, no? Si no poden agafar el tren, que agafin una altra cosa. A l'hora de dissenyar o renovar estacions a Àustria, fins a quin punt es prioritza la intermodalitat amb altres transports, per exemple, amb autobusos, amb bicicletes o serveis de mobilitat compartida? Des del principi del projecte. O sigui, jo ara he fet, per exemple, una estació nova a Epreisdorf al setembre del 2023. Va acabar el projecte de la Putendorfer línia, seria més o menys com Vic, no? Què és el primer que vam fer? Vam seure amb l'Ajuntament i vam dir, escolteu, nosaltres volem que a la nostra estació vinguin autobusos de línia, vinguin també vam oferir també de fer carrils bici. Volem que la gent vingui en bici cap a nosaltres. Aquesta estació que vam fer és una mica allunyada del poble, però la volíem connectar amb el poble. I llavors, conjuntament amb projectes de l'Ajuntament d'Epreisdorf, vam fer una estació d'autobusos al costat de la nova estació de tren, vam fer també pàrquings de cotxes i carrils per bicicleta. I vam unir-los a la nova estació d'Epreisdorf. O sigui, és una cosa que des del principi és un mus. Un mus vol dir una cosa que s'ha de fer des del principi. Pensar no només amb el tren, sinó com ve la gent a l'estació. Volem que la gent agafi el tren per anar cap a la ciutat. I pel que fa a criteris d'accessibilitat i inclusió de gènere, què teniu en compte? Aquesta pregunta ara no ho he entès. Què vols dir? És a dir, a l'hora de dissenyar i renovar estacions, en aquest cas a Àustria, també quins criteris d'accessibilitat a les estacions i d'inclusió de gènere teniu en compte? O sigui, per a gent que va amb cadira de rodes també s'estan adaptant totes les estacions de tren. Jo no en coneixo cap que ja no tingui o una rampa per poder pujar o no tingui ascensor. O sigui, una de les dues coses sempre hi és, ja. Que hi hagin lavabos o no hi hagin lavabos també és un compromís amb l'Ajuntament, perquè després depèn també del manteniment. Però si no, tema cadira de rodes o per la gent que té dificultats per veure, està ja tot, és estàndard. Quan comencem un projecte, aquestes dues coses hi són sempre.
I també tenim gent dels dos clubs, o sigui, el de mobilitat i el de sex, no sé com dir-ho, gent que pot veure a poc, que també els incluïm en el nostre projecte, perquè ho puguin veure i també puguin donar-nos dir això anirà millor o això anirà pitjor, no? També hi són en el projecte. Com segueixes des d'Àustria projectes com, per exemple, el desdoblament de l'R3? És a dir, les solucions tècniques que impliquen aquestes llargues interrupcions del servei, com es fa la gestió dels talls, els serveis alternatius, com es coordina tot plegat, com ho veus, com ho vius des d'Àustria? Jo només sento el que a vegades el meu pare m'explica per telèfon, o a vegades m'envia algun article del 9-9 o de La Vanguardia perquè ho pugui llegir, i hi ha coses que em sorprenen molt, no? El que està passant ara amb la R3 no ho entenc de cap manera, però els fallos no són d'ara, sinó des de fa anys, no? Des de fa anys ja s'hauria d'haver fet alguna cosa i no es fa. I intentar només fer manteniments per avui i per demà no funciona de cap manera. Són projectes que s'han de tenir una visió de com a mínim 15-20 anys el que estem fent, no? I no d'avui per demà. Això és un fallo. Per tant, podríem dir que una de les grans diferències és que els governs hi creuen o no hi creuen. Una infraestructura ferroviària és un benefici social. O sigui, un benefici econòmic no el faràs mai amb una infraestructura ferroviària. I per això jo crec que és una decisió política la de voler una infraestructura bona o no voler-la. I això vol dir posar-hi calés i posar-hi gent i estructures de treball per poder aconseguir realitzar aquests projectes. Iolanda, et veus treballant en un futur pròxim a Catalunya o a l'Estat? No ho descarto. A mi Manlleu el porto al cor, sempre. A mi m'agrada molt la comarca d'Osona, m'agrada molt la gent i la iniciativa que hi ha allà. O sigui, hi ha gent que sempre em sorprèn, no? Quan vaig a Manlleu, del que fan, de la il·lusió que fan les coses, i jo crec que hi ha potencial de gent a Manlleu i n'hi ha ganes. I per què no? Si es fa un grup i hi hagués algun projecte interessant, per què no? Val, Iolanda, ara abans d'acomiadar-te farem una breu bateria de preguntes que ens ajudarà tant a nosaltres com als oients a conèixer-te una mica millor. Primer són unes preguntes en què ens hauràs de dir el primer que et vingui al cap o el que et defineixi més, i després són preguntes més elaborades o més de triar entre dues opcions. El primer que ens agradaria preguntar-te és un ídol. Judith Engeln va ser una jefa meva. És el meu ídol, per dir-ho d'una manera. Ho sento molt que no el conegueu, però és per mi un ídol. És una dona que ha fet molt per les dones tècniques aquí a Àustria. Un plat? Botifarra amb mongetes. Una cançó? Debussy, en realitat, el piano, Debussy, m'agrada molt. Clair de Lune. Una ciutat? Moltes. Viena, Barcelona, Berlín i Manlleu. Un esport? Tenis. I una afició? M'agrada tenis i natació, les dues. Doncs ara passarem a fer aquestes preguntes que són, és a dir, escollir entre una o altra. Mar o muntanya? Muntanya. Pel·lícules o sèries? Pel·lícula. Ets més de cantar o ballar? Ballar. I hi ha més a nivell de, no sé si com portes el futbol, però Barça o Girona? Barça. I quin és l'últim llibre que has llegit? N'he llegit d'en Jesper, es diu, aquell noruec, aquells criminals suecs del nord. Jesper no, em sembla que es diu.
I si poguessis triar un superpoder, quin seria? Cap. Cap. Jo crec que tenim prou poder com a dones per poder moure moltes coses. Iolanda, ho has resolt molt bé, amb molta habilitat. T'esperem amb un plat de botifarra amb mongetes. Moltes gràcies per haver format part del talent convidat del mes d'abril. Ha estat un plaer escoltar-te i des de la comarca et desitgem molta sort i molts encerts. Gràcies i fins aviat. Fins aviat. Fins aviat. Projecte DOT, Talent d'Osona, està dirigit per Creacció, l'Agència d'Emprenedoria, Innovació i Coneixement d'Osona. Coordinació d'Anna Montanyà, de Creacció, i Sergi Solà i Toni Celles, de la Facultat d'Empresa i Comunicació de la Universitat de Vic. Periodistes i equip de redacció, Irene Jiménez, d'Osona.com, i Txell Vilamala, del 99, i les estudiants del grau de Periodisme de la Universitat de Vic, Abril Socarrat, Xènia Danés, Ainhoa Puig i Júlia Roca. Tècnic de so, Arnau Costa, de l'UBIC, i tècnic de visuals, Roger Codina.